com totes les coses importants, l'Escola Municipal de Mallorquí sembla que sempre ha existit, encara que la data d'inici és ben assenyalada. Era dia 7 de juny de 1973 quan oficialment naixia l'escola, amb la missió d'impartir lliçons sobre la llengua viva de Mallorca. Ja feia mesos que, de manera clandestina, un grup de joves pioners n'havien començat a posar els fonaments. Els que hi treien l'examen havien tret aprovat. Aquests els donaven un lot de llibres de l'editorial Molls. Els que hi treien notable, a més d'un llibre, els donaven 500 pessetes. I en aquell temps eren d'ombrons. L'objectiu original de l'escola era oferir un espai on els manacorins i les manacorines poguessin aprendre a parlar i escriure en català. I ben aviat es va confirmar com de necessària era l'escola, perquè el nombre d'alumnes no va deixar de créixer exponencialment. Són nombroses les sortides que s'han organitzat per tal d'aprofundir en el coneixement de la nostra terra i la seva gent i incomptables les xerrades, conferències i converses que s'han propiciat gràcies a la seva existència. Benvinguts a l'acte de reconeixement de mèrits 2023. Poc temps després de la posada en marxa de l'escola, s'inicià el lliurament d'un guardó que, a dia d'avui, encara reconeix la feina d'aquelles persones o col·lectius que han destacat per la fidelitat a la llengua i per la protecció i transmissió del llegat lingüístic i cultural. El primer reconeixement de mèrits va ser per a Francesc de Borja Moll i a ell l'han seguit personalitats com Maria Antònia Oliver, Josep Massot i Montaner, Maria Delmà Bonet, Guillem de Fac, entre molts d'altres. D'anar a la corporació, per dir-ho així, han sortit dels cursos que ofereix l'Escola de Mallorquí. Podries ensenyar de ballar, tu que en saps? Mos podries ensenyar de ballar, tu que en saps? Ja vaig dir, és molt fàcil, si aquí mos deixen una sala, després d'haver fet les classes de llengua, podem fer les classes de ball. A més de vetllar per la llengua, l'Escola Municipal de Mallorquí ha tingut un deure important en la preservació i en la divulgació de la cultura i les tradicions. La dècada dels 80 començà amb la creació, l'any 1983, de la secció de Vall de Bot, que a dia d'avui s'ha convertit en un dels puntals del centre. Mentrestant, tres joves manacorines impulsaren la recuperació dels cossiers de Manacor, una tasca que també acabà connectada amb l'escola, que d'ençà de l'any 1990 les custodia. Aquesta força que han agafat els cossiers és absolutament gràcies a l'escola de Mallorquí, no hi ha cap dubte. Amb el temps, la tasca de recuperació també va portar l'escola a engrescar-se per a crear noves propostes per revitalitzar les festes del poble. Hi va venir Joan Sansó, que està en el remit de l'escola mallorquí, i m'han dit, men, Sebastià, te pareix que mos podries fer una mubassa? I jo, com que no tenia absolutament res més a fer, vaig dir, au, venga, mos hi podem posar. Diferents espais han acollit l'escola durant aquests anys. El carrer de Pere Llull, l'antic quarter dels Sementals, l'Institut Mossèn Alcover, precediren el trasllat l'any 2010 a la seu actual de l'Escola Municipal de Mallorquí, el Molí d'en Baió. I si una cosa ha caracteritzat l'escola des dels seus inicis ara fa 50 anys, és que va molt més enllà de les parets que l'acullen. El seu esperit s'ha estès i ha teixit el tarannà dels manacorins i manacorines en aquest mig segle d'existència. I segueix més viu que mai.